A les Illes Balears ja són més d'1.230.000 persones. En un any la població de les Illes ha crescut en prop de 20.000 habitants. Un creixement que, perquè us faceu una idea, suposa 54 nous habitants al dia durant tot un any sencer. Un increment poblacional que ve propiciat principalment per l'arribada d'estrangers. De fet, d'aquest volum de nous habitants que hem tingut al llarg d'aquest darrer any, la majoria, més del 80%, més de 16.000, són persones nascudes fora d'Espanya. Per Illes, Mallorca és l'illa que més població guanya, seguida d'Eivissa, Menorca i de Formentera. Però atenció, perquè és Menorca la que més creix en termes relatius en comparació a fa un any i segueix per damunt dels 100.000 habitants, una xifra que ha superat enguany per primera vegada segons el padró de l'Institut Nacional d'Estadística.